Bona tarda. Bona tarda a tots i totes. Moltes gràcies per la vostra presència en aquesta conferència política de la CUP, els mitjans de comunicació, representants polítics, a tots els convidats i convidades que ens hi voleu acompanyar. Bé, la CUP vol manifestar, vol anunciar, de fet, vol denunciar que constatem un canvi evident, un canvi efectiu del cicle del conflicte polític entre Catalunya i l'Estat espanyol. Un canvi de cicle que podem emmarcar de manera general, per una banda, en l'ofensiva recentralitzadora i repressiva de l'Estat espanyol, i per una altra banda, en el que podríem dir una crisi, esperem que sigui només temporal, en la majoria independentista del Parlament de Catalunya, des del nostre punt de vista, motivada per la voluntat manifesta de les forces que en són majoritàries dintre del moviment independentista d'entrar en un nou cicle autonòmic i, per tant, de fer molt difícil, si més no a curt termini, qualsevol iniciativa unilateral o de desobediència des del Parlament. Aquest és el marc general que a nosaltres ens porta a ubicar-nos en aquest canvi de cicle, en l'entrada en un nou cicle polític. Però el volem caracteritzar de forma encara més concreta i més específica. I això volem fer-ho remarcant una vegada més, tal com he dit al principi, ens sembla que és un factor fonamental, si hem d'analitzar les causes i si hem d'entrar en una diagnosi seriosa i rigorosa, la violència i la repressió de l'Estat espanyol sobre el moviment independentista. Aquesta és una causa fonamental que ens porta a la diagnosi que tot seguit us volem desgranar. D'altra banda, també volem constatar l'absència total, absoluta, d'un marc de diàleg polític en el si de l'Estat espanyol per tal d'assolir una solució democràtica al conflicte que reconegui el dret a l'autodeterminació de Catalunya. Això també va acompanyat de l'absència d'iniciatives per tal de propiciar aquest diàleg, si més no en aquests moments, sobre l'autodeterminació per part del conjunt, o si més no, d'una gran majoria dels actors internacionals. Hem de constatar-ho amb preocupació i amb inquietud, però hem d'assumir-ho. I, d'altra banda, com és evident, la fi del recorregut, del relat, del procés d'independència de la llei a la llei que havia hegemonitzat o que havia presidit la propassada legislatura. Entenem que aquest relat ja ha arribat a la seva fi, que ja no té ni tindrà probablement més recorregut. Volem constatar també que l'1 d'octubre, el 3 d'octubre i el 8 de novembre no només van desbordar l'Estat, sinó que van ser moments d'autoorganització popular i de desobediència civil que van plantejar un repte democràtic, internacional fins i tot, i que van també depassar el conjunt dels mateixos actors polítics catalans, qüestionant l'hegemonia també en el si de l'àmbit independentista. Junts pel Sí i el seu govern, al nostre entendre, no van poder sostenir aquesta dinàmica a partir del 28 d'octubre, del 28 d'octubre en endavant. Tanmateix, volem reivindicar aquests moments, el de l'1 d'octubre, el del 3 d'octubre, el del 8 de novembre, com a esdeveniments històrics, com a moments de llibertat que s'hauran de repetir, i aquest és el nostre compromís, la lluita i el treball constant per tal que aquests moments es puguin repetir. També volem afirmar o constatar que des del nostre punt de vista, ni per part de Junts pel Sí, ni per part del seu govern en aquell moment, ni ara per part de Junts per Catalunya i Esquerra Republicana, han existit ni existeixen encara plans i mesures consistents i verificables, traçables, per a fer efectiva la República en un termini de temps mesurable, constatable. Aquesta confirmació del conjunt de les constatacions que us fem evidents, que us estem fent evidents, posa el moment republicà, des del punt de vista de la CUP, davant el repte de la presa democràtica del poder, del tema de la problemàtica de la presa democràtica del poder. Perquè tot i disposar de majoria parlamentària, d'hegemonia mobilitzadora indiscutible i de l'aval del referèndum de l'1 d'octubre, l'independentisme no ha estat capaç encara, i ho constatem amb preocupació, no ha estat capaç encara de materialitzar la República i fer-la efectiva en el territori.
Tal vegada no ha estat només un problema de manca de capacitat, sinó també de manca de voluntat real per part del sobiranisme hegemònic, que potser no volia accedir a la independència modificant substancialment les relacions internes i de poder i les hegemonies socials, econòmiques i polítiques en el si de Catalunya. En aquest sentit, per exemple, el canvi de seu d'empreses tradicionalment fidels a Convergència i Unió podria reforçar aquesta idea o aquesta diagnosi. Com, doncs, i aquesta és una pregunta fonamental que la CUP es fa, que fem a tothom i que voldríem poder-hi trobar la resposta conjuntament, no només una resposta teòrica, una resposta pràctica i efectiva. Com, doncs, materialitzarem políticament institucional una revolta popular democràtica que, mitjançant l'autodeterminació efectiva, destitueixi a Catalunya el règim del 78, institueixi una república, i com farem això en el marc d'un estat espanyol despòtic i d'una Unió Europea en plena deriva conservadora i homofòbica? Com ho farem? Aquest és un debat estratègic, prioritari des del nostre punt de vista, que és urgent que assumeixin, que assumim els diversos actors del moviment republicà. Nosaltres des d'aquí ens comprometem a treballar-hi activament en aquest debat i a trobar-hi la solució. Volem també afegir aquesta diagnosi com a preocupació, com a inquietud, el que nosaltres interpretem fins a aquest moment com una voluntat manifesta o molt evident per part de Junts per Catalunya i d'Esquerra Republicana de Catalunya de renunciar a la desobediència i a la unilateralitat. Si més no, això és el que s'ha manifestat de forma pública en les expressions de voluntat política de cara a l'inici d'aquesta legislatura, refermant, per tant, des del nostre punt de vista, les renúncies de l'1 d'octubre i del 28 d'octubre i retornant a un escenari autonòmic. Això té també com una de les seves conseqüències la dificultat manifesta, com és evident, com és obvi, per assolir un inici de l'actual legislatura des de la lleialtat a la sobirania popular expressada el 21 de desembre i des de la fidelitat a la sobirania democràtica del Parlament de Catalunya. Hem de tenir en compte també, per completar i ja gairebé per acabar, o per anar acabant aquest marc, aquesta diagnosi amb la que volem obrir aquesta conferència política, hem de constatar l'aparició d'un escenari repressiu que pot adquirir un llarg recorregut i un ampli abast, molt més encara del que en aquests moments estem patint, i que fa de la lluita antirepressiva un nou repte pel moviment republicà. Aquest escenari posa en el centre la lluita tant a escala nacional com internacional pels drets humans, civils i polítics, als països catalans i a l'estat espanyol, una lluita que cal, que necessitem, que sigui el més àmplia, unitària i plural possible. Constatem també, amb preocupació i amb inquietud, ens vol assumir-ho i reconèixer-ho, però és així, que no hem assolit en el marc de l'estat espanyol el suport ni la solidaritat per part de les forces d'esquerres majoritàries en l'escenari polític de l'estat espanyol. És una constatació que hem d'assumir. A la vegada també volem constatar amb agraïment i amb reconeixement el suport de moviments socials antifeixistes, republicans, anticapitalistes que ens estan donant suport arreu de l'estat espanyol. Però volem constatar amb preocupació que cap de les forces majoritàries de l'esquerra, d'esquerra teòricament de vocació republicana a l'estat espanyol, avui per avui ha donat suport a la nostra causa, cosa que contrasta paradoxalment amb la reacció que hi ha hagut internacional a Europa i arreu del món, en què des d'Alemanya fins als països escandinaus, fins a Portugal, fins a Brasil, fins a la mateixa Suïssa estem rebent el suport explícit de forces d'esquerres i en alguns contextos de les principals forces d'esquerres d'aquests països. I bé, per acabar, i abans de donar pas a les següents intervencions, dir que amb tot, també volem constatar i observar un escenari present i futur d'inestabilitat política, de desestabilització política continuada a Catalunya, en el nostre país, que des del nostre punt de vista obre, sens dubte, finestres d'oportunitat de cara al present immediat i de cara al futur. Efectivament, hem de reconèixer que l'independentisme no ha assolit la plenitud del poder polític, ni el control del territori, ni l'hegemonia social i política en el nostre país. Això ho hem d'assumir. Però també podem constatar
que l'Estat espanyol tampoc ha assolit el ple poder polític en el nostre país, per més que ho he intentat i que ho intenta amb tots els mitjans, i que l'Estat espanyol tampoc ha assolit ni molt menys l'hegemonia social, ni l'hegemonia cultural, ni política en el nostre país. En canvi, sí que podem observar un cert desgast de l'Estat espanyol des del punt de vista de la seva legitimitat, fins i tot a nivell internacional, pel que fa a les greus deficiències de la seva democràcia. I per altra banda, també podem assumir i podem afirmar que el moviment republicà en els últims anys no ha deixat de créixer, que el moviment independentista no ha deixat de créixer, i sí que és veritat que en molt poc temps hem aconseguit un desplaçament de l'hegemonia social, cultural i política molt favorable a les nostres tesis republicanes. Això a nosaltres ens porta a l'optimisme, ens porta a l'esperit de lluita, ens porta a encoratjar-nos per seguir lluitant amb forces renovades en aquest nou cicle polític, en aquest nou cicle polític que ara comença, una lluita que nosaltres volem enfocar en tots els fronts i en tots els àmbits, tant l'institucional com el de la lluita antirepressiva com el de la mobilització. I és per això que ara, tot seguit, en primer lloc, la Natàlia Sánchez, del grup parlamentari de la CUP Crida Constituent, i per acabar i tancar la conferència política, la Laia Estrada, del nostre secretariat nacional, portaveu del secretariat nacional, us faran avinents aquestes línies de lluita. Bé, gràcies, Carles, gràcies també a tots i totes les que heu vingut. En el nou marc que situava en Carles en aquesta primera intervenció, un nou marc en què constatem que l'activitat del Parlament i concretament del Govern de Catalunya podrien restar temporalment molt limitades i en situació de provisionalitat pel que fa a la seva capacitat política. De fet, ja ho estem veient en les darreres setmanes o en els darrers mesos. I concretament podria veure com la seva sobirania, o estem veient com la seva sobirania queda completament limitada. La lluita per la República cal, insistim, que torni a gravitar sobre el moviment popular i la desobediència civil no violenta. El moviment social, doncs, tindrà novament un paper clau i protagonista per regenerar un nou cicle de mobilitzacions i de lluita en l'espai públic i els municipis, per tal de provocar un nou escenari polític que depassi novament les institucions i les condueixi a noves possibilitats de desobediència institucional i d'actes unilaterals de sobirania, com va significar el mateix 1 d'octubre. Entenem que és fonamental que el moviment civil republicà tingui plena autonomia i capacitat d'autoorganització en relació a les institucions i els partits, amb una agenda pròpia que li permeti ser el motor d'una nova etapa de mobilització i desobediència, amb nous lideratges col·lectius i noves instàncies que n'augmentin la pluralitat i la fortalesa. La República es construirà com a resultat d'un nou procés de mobilització i desobediència civil i local, insisteixo, i actes de sobirania institucional que en un conflicte de posicions amb l'Estat vagi promovent espais i moments d'autodeterminació i d'assoliment i consolidació de sobiranies. Aquesta acumulació de forces i generació d'àmbits de llibertat, conjuntament amb la lluita antirepressiva i l'acció internacional, han de crear les condicions per a la ruptura democràtica amb l'Estat i la materialització final de la República. Per exemple, els primers actes de sobirania institucional que podrien dur-se a terme seria l'actualització i aplicació de totes les lleis i decrets impugnats pel Tribunal Constitucional. Un segon acte de sobirania podria ser la creació de l'Assemblea d'Electes, que podria ser l'inici d'una nova institucionalitat alternativa de la República, que conjuntament amb la mobilització popular podrien reforçar la dinàmica destituent del règim del 78 i la constituent de la República. En un marc de ruptura democràtica amb l'Estat, el procés constituent i el moment referendari de la nova Constitució republicana esdevindrien reptes estratègics. Així mateix, creiem que cal promoure i legislar estructures republicanes mitjançant la titularitat pública de recursos i serveis bàsics d'infraestructures estratègiques. Pensem que seria un altre pas necessari per materialitzar i defensar sobiranies. Mitjançant, entre d'altres, la banca pública, com ja hem dit moltes vegades, la titularitat pública del conjunt de recursos sanitaris i educatius i dels subministraments estratègics i de l'aigua. Un camí que, per exemple, l'escola catalana i els mitjans de comunicació públics han demostrat resilient i eficaç. Malgrat els intents de l'Estat espanyol i de tots els seus aliats i de tota la seva maquinària, els intents d'intentar assumir-ne el control, això no ha estat possible.
Gràcies a la seva solidesa com a estructures públiques, a la consciència i la lleialtat de les seves treballadores i a la seva forta legitimació i identificació social. Aquest camí que dibuixem és una de les respostes que la CUP Crida Constituent dona al debat sobre la presa del poder republicà. Construint sobiranies públiques des d'ara mateix, democràtiques i al servei de la societat, i no en mans privades sense fidelitat al país, que posen el lucre per sobre de la qualitat i la universalitat del servei a la comunitat i que en faciliten la corrupció. Legislar i aplicar polítiques públiques per a la classe treballadora serà també una garantia evident per tal de fer créixer el suport social a la independència i la república. Darrerament bé, darrerament no, durant tot el procés que hem viscut s'ha parlat molt de les majories socials i pensem que també en la mirada, en la proposta i en el moment que ens trobem ara mateix cal fer una mirada a l'anterior legislatura. Cal mirar sobre on hem posat el centre de les polítiques públiques d'aquest país. Abans he citat algunes de les prioritats, però ens preguntem si a partir del 2015 haguéssim donat resposta a la situació de vulnerabilitat que viu una majoria d'aquest país, on ens trobaríem ara mateix? Entenem que eixamplar la base per construir un país ple i sobirà, on la seva gent visqui dignament, no es fa entre pactes entre les cúpules dels partits. Entenem que existeix una majoria social, una majoria sòlida, que existeix des de fa molt. La majoria social de la classe treballadora, d'aquelles que malden per arribar a final de mes, d'aquelles que tenen dificultat per accedir a uns serveis públics de qualitat. I entenem que entre els aprenentatges que hem de fer del que hem viscut a l'anterior legislatura i que va culminar el 9 d'octubre, és imprescindible esmenar l'error de no haver parat l'atenció necessària en donar resposta a les classes populars, insisteixo, a la gent que malda per viure dignament, al 20% de la població de veïns i veïnes que viuen en risc d'exclusió social. Fins que no fem això, no podrem parlar de forma versemblant d'una ampliació de majories o d'una ampliació de la base social que se senti interpel·lada per la república. I torno a la pregunta, si en els dos últims anys haguéssim entrat de forma clara i material en resoldre les condicions materials de vida de la majoria de la classe treballadora d'aquest país, és molt probable que avui aquesta majoria que no ha parat de créixer i que no ha parat de demostrar que fa un viratge cap a l'esquerra, és molt probable que sí, que fos més àmplia. Al PDeCAT, a Junts per Catalunya i Esquerra Republicana i també als Comuns, els diem el que ja els hem dit moltes vegades: el país no està dins de les quatre parets del Parlament. El país es troba al carrer i el país està patint una greu situació vital i, per tant, insisteixo, cal donar-hi respostes. Deixem de buscar eixamplar la base per dalt, perquè això no servirà d'absolutament res. Eixamplem la base desmascarant els còmplices de l'IBEX 35 i que són contraris a la gent. Desmascarem-los i interpel·lem-los amb el projecte de la república. Avui la destitució del règim del 78 i la materialització de la república és la millor via per obrir les portes a l'oportunitat d'un canvi democràtic en favor dels drets i objectius emancipatoris de la classe treballadora. Perseguir reformes en el marc autonòmic només comportarà renúncies i frustracions, com continuarament està demostrant el Tribunal Constitucional, suspenent i anul·lant gran part de les iniciatives redistributives i de promoció de la igualtat que s'han tirat endavant al Parlament de Catalunya. I acabem, o acabo. La CUP Crida Constituent està disposada a assumir totes les responsabilitats institucionals en cas de ruptura democràtica amb l'Estat i en cas d'obediència al mandat popular de l'1 d'octubre en aquesta nova etapa. En cas que entri en un cicle temporal autonòmic, la CUP Crida Constituent assumirà un rol d'oposició activa i constructiva, treballant dins i fora de les institucions per a generar un nou cicle del moviment independentista que reformuli i eixampli aliances i complicitat, construint unitat popular republicana per tal de poder arribar a obrir un nou cicle rupturista i d'autodeterminació a Catalunya i al conjunt dels països catalans. Moltes gràcies, us deixo amb Laia Estrada, portaveu del Secretariat Nacional. Bé, per acabar, la CUP reiterem
un cop més la nostra perplexitat i decepció davant les enormes dificultats que estem trobant per consensuar Junts per Catalunya i amb Esquerra el full de ruta que permeti obrir el mandat popular de l'1 d'octubre, tant en l'acció parlamentària institucional com en l'antirepressiva i fins i tot en clau de mobilització, especialment perquè a hores d'ara seguim sense conèixer de primera mà quines són les estratègies de les principals forces polítiques sobiranistes més enllà de la ponència filtrada d'Esquerra Republicana. Ratifiquem les nostres apostes polítiques d'acció parlamentària i afegim un element que per nosaltres és cabdal. En aquest context d'aplicació concreta de l'article 155 per part de l'Estat espanyol, una aplicació que ja han manifestat via el delegat del govern, Enric Millo, que seguiran mantenint quan els interessi. En l'actual context de repressió desfermada pels aparells judicials, policials i polítics de l'Estat espanyol, és innegable que la via parlamentària, des del nostre punt de vista, s'ha manifestat com a insuficient. Almenys, en la forma que s'ha concretat, ha portat recurrentment a xocar contra un mur de la intervenció constant de l'Estat espanyol amb els seus tribunals, amb la seva maquinària repressiva i de control ideològic. La crua realitat, des del nostre punt de vista, és que ens trobem en un Parlament autonòmic més buit de sobirania que mai. Com a conseqüència, efectivament, de l'aplicació d'aquest 155, però no només, com a conseqüència de l'aplicació del 135, del qual se'n parla poc i limita enormement les decisions polítiques que es prenen al Parlament, doncs allò que es prioritza el pagament d'un deute fruit del major frau, podríem dir, de la història recent amb el rescat bancari. Un Parlament autonòmic més buit de sobirania que mai per l'aplicació del 155, del 135, però també per l'aplicació del Fons de Liquiditat Autonòmic o, per exemple, de les limitacions que ens imposen els pressupostos generals de l'Estat. I tot plegat situa el municipalisme en un lloc molt rellevant de l'articulació d'una estratègia, d'una alternativa en el que representa que ha de ser la ruptura amb l'Estat espanyol, però també en el que representa que ha de ser la construcció de la república. Per nosaltres això no és nou. De fet, a partir de 1 d'octubre i especialment a partir de l'aplicació del 155 ja hauríem d'haver vist com el municipalisme es podia erigir com aquesta estratègia, com aquesta via de ruptura amb l'Estat i de construcció de la república. I no estem fent referència a cap mena de tacticisme electoralista, no estem parlant de quants regidors pot aconseguir cada partit independentista i no almenys estem parlant de fer números per fer fora partits sobiranistes a costa de pactar amb els del 155. Nosaltres del que estem parlant és d'impulsar una acció municipal coordinada i desobedient que ampli realment de contingut l'exercici del dret a l'autodeterminació. I què vol dir això? Vol dir lluitar efectivament pels drets socials i polítics de les classes populars, pels drets socials i polítics de la nostra gent, de les classes populars, de la classe treballadora, lluitar contra l'explotació del capitalisme patriarcal i de totes les conseqüències que estan sumint en la misèria cada cop més a més famílies a costa de fer que els pobres siguin més pobres perquè els rics siguin cada cop més rics. Això vol dir posar al centre de l'agenda política la municipalització dels serveis públics. Vol dir recuperar sobiranies des de dins i des de fora de les institucions. Vol dir defensar de forma clara i equívoca el desplegament d'aquelles lleis socials suspeses pel Tribunal Constitucional, tal com ja recollia la declaració del 9N i que no hem fet. Per nosaltres cal defensar el desplegament d'aquestes lleis amb la mateixa fermesa i convicció que ho vam fer amb el referèndum d'autodeterminació del passat 1 d'octubre. Necessitem mostrar que la desobediència no és només una eina a emprar en la defensa dels nostres drets d'alliberament nacional, sinó que la desobediència és una eina per defensar drets socials fonamentals com és l'habitatge, com és la sanitat, com és la igualtat de gènere. L'estratègia, des del nostre punt de vista, passa per fer créixer i enfortir la unitat popular en clau d'apoderament popular i desobediència civil activa i no violenta. I en aquest sentit, si bé considerem que és imprescindible l'acció institucional, en l'actual fase de repressió absoluta, encara és més dotar el municipalisme d'activistes i de moviments populars com a contrapoder a les actuals institucions i polítiques.
La prioritat des del punt de vista de la CUP Crida Constituent rau en construir un contrapoder capaç de fer moure l'acció política institucional cap a posicions rupturistes, a partir de desobediència civil activa i no violenta. Vol dir teixir un contrapoder que sigui capaç no només de posicionar-nos de manera rupturista, sinó de focar-nos en aquestes postures rupturistes. Vol dir teixir una xarxa de cura i solidaritat que ens permeti resistir davant el ferotge embat repressiu de l'estat espanyol. Nosaltres pretenem fer del municipalisme una eina de construcció d'institucionalitat pròpia, que enforteixi aquesta estratègia de recuperació de sobiranies a través dels 900 contrapoders locals que volem que existeixin per vestir la república. Volem 900 contrapoders que s'apoderin, que construeixin des de la base, amb el suport i la implicació de tots els nostres habitants. I en aquest sentit, l'impuls d'una assemblea de càrrecs electes, de la que parlàvem abans, amb vocació de possibilitar un procés constituent i que sorgeixi des de la base, l'impuls d'una assemblea de càrrecs electes que procuri la creació d'institucionalitat pròpia, per nosaltres és una urgència política i no volem fer-ho sols. Estem interpel·lant el conjunt del moviment independentista. Això, per suposat, cal sumar-hi una estratègia coordinada des dels municipis, sobretot ara que, malauradament, l'AMI doncs, es troba aturada i sense iniciativa política i l'AECAT, de fet, no ha tingut mai cap funció real. I amb la mateixa claredat i convicció que entenem el municipalisme popular com la veritable i necessària direcció del procés d'autodeterminació, la CUP, amb vistes a l'onada repressiva sense precedents que estem patint els nostres municipis amb més d'un milió d'encausades, recalquem la necessitat que la lluita antirepressiva esdevingui una autèntica palanca d'acció política, mai un fre d'aquesta. L'estratègia de la criminalització del moviment independentista amb tota mena de muntatges policials i judicials en un judici de país i al país, que inclou els 9 homes i dones empresonades, les 7 persones que tenim exiliades, però que també inclou la resta d'encausades pel Tribunal Suprem, que inclou totes les persones que van participar d'una manera o altra en 1 d'octubre, que inclou totes les persones que van fer possibles les vagues del 3 d'octubre i del 8 de novembre, que inclou les protestes de la Ciutadella o l'aixecament de peatges per Setmana Santa, que inclou totes les persones que han estat acusades de delictes d'odi per denunciar la brutalitat policial. Tot plegat ha arribat al punt de fer del cas català una mena de Guantánamo europeu, on se'ns està aplicant la doctrina del dret penal de l'enemic. És a dir, es jutgen les idees, s'eliminen les garanties processals i ens trobem amb una desproporcionalitat absoluta i aberrant de les penes. El moviment independentista se'ns està aplicant una doctrina del xoc que podríem dir que és de manual, amb l'ajuda indispensable dels mitjans de comunicació espanyols, que mitjançant doncs, tots els seus programes presentats per voltors amb botox, divulguen tota mena de muntatges amb informació falaç, des de totes aquelles suposades estratègies dels CDRs, que eren muntatges barroers, fins a les darreres equiparacions amb la situació que es vivia als darrers anys 80 amb el que estem vivint aquí. Tot plegat ens fa recordar a totes aquelles persones que es creuen tots aquests muntatges, allò que ens deia Malcolm X, que si no estem previngudes, els mitjans de comunicació ens faran estimar l'opressor i odiar l'oprimit. I és en aquest context que la voluntat d'aconseguir una desescalada s'ha demostrat com una autèntica via morta i ens toca denunciar-ho com a tal. Davant la negativa i fins i tot la impossibilitat de l'estat espanyol de recular en el seu afany de reprimir-nos, cal deixar clar que l'estat no està disposat a fer cap passa enrere. I per això diem, vestim d'una vegada un front comú antirepressiu que garanteixi d'una banda el suport a totes les encausades, absolutament a totes, que eviti normalitzar la barbària repressiva i que s'erigeixi en combat nítid contra la desmemòria. Precisament la desmemòria és l'objectiu principal d'aquesta repressió.
la desmemòria de la brutalitat policial, la desmemòria de la vulneració de drets i la desmemòria, sobretot, d'allò fonamental que ens va dur a organitzar-nos, que era construir la república com a eina per assolir majors quotes de llibertat i una vida digna. El grup parlamentari de la CUP Crida Constituent i també les persones que formem el secretariat nacional són molt conscients de quines són les conseqüències que implica seguir defensant la via unilateral, la via desobedient. I de fet, crec que s'ha explicat poc que quan construíem les nostres llistes i parlàvem amb la gent i li proposàvem de participar en elles, els hi preguntàvem si estaven disposades a assumir totes les conseqüències. La gent que estava en els primers llocs, és a dir, amb possibilitats de sortida i de ser, per tant, representant de la CUP Crida Constituent, és plenament conscient de quines són les conseqüències que implica defensar el nostre dret a l'autodeterminació amb aquest estat espanyol tirànic i demofòbic. I precisament per això som conscients que per treure les que tenim a la presó i per fer tornar aquelles que tenim fora de casa, que s'han vist obligades a marxar exiliades, som plenament conscients que l'estratègia passa per deixar les presons petites. I en aquest sentit, pren força la necessitat d'emprar la repressió de l'estat espanyol precisament com un mirall que mostri el seu veritable rostre al conjunt de la població, als països catalans, arreu dels països catalans, arreu de l'estat espanyol i, per suposat, a nivell internacional. I en aquest sentit, encara queda camí per recórrer si volem aconseguir una autèntica unitat antirepressiva que ens projecti com un actor sòlid a nivell internacional i que sigui, en aquest sentit, un mecanisme de lluita contra l'Estat. Una lluita antirepressiva que no estigui permanentment vinculada a l'actualitat de la política institucional, que no vulgui supeditar el dia a dia de les decisions a la situació de totes les persones represaliades per l'Estat. I ens oferim de manera sincera a obrir tots els nostres espais i coordinar-nos tant a nivell de Catalunya com a Suïssa i on calgui per definir estratègies antirepressives internacionals que superin les limitacions que hi ha hagut fins a l'actualitat. Internacionalment cal que tinguem clar quina és la importància del que estem fent aquí, que podríem dir que en part és una esmena a la totalitat del projecte de la Unió Europea, d'aquest club d'estats que es fan favors els uns als altres. I aquí interpel·lem és precisament a la població, a aquesta població europea, que cada cop mira més esgarrifada què és el que està passant a l'estat espanyol. Tenim un repte fonamental, que és impedir que allò que va néixer al carrer mori a les institucions. Tenim el repte de garantir la defensa del major gest de dignitat que ha fet aquest poble les darreres dècades. I sabem que no serà fàcil, i si algú va dir que seria fàcil, mentia. Precisament perquè sabem que la història de la conquesta dels drets està escrita amb esforç, està escrita amb ruptura, està escrita amb desobediència. Precisament per això, i conscients de tot el que tenim a guanyar, ens fem nostres les paraules d'Allende quan deia que la història és nostra i la fan els pobles, i pensem i defensem que aquest poble té ganes i està convençut d'escriure la seva pròpia història. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies per haver assistit a la conferència política. En principi s'acabava aquí i no s'acabava aquí.